Aquest ha estat un dels moments més emotius de la festa del 25è aniversari del gimnàs Sprint. El seu propietari, Càndido Bailén, ha rebut el quart dan esperat des de feia molts anys. La celebració ha estat un calorós homenatge sorpresa al Càndido, l'ànima d'aquest establiment viladecanenc. Muy emotivo. Bueno, normalmente no soy de los que se le suelta esa emoción, pero claro, ante esto ha tenido que ser, no ha podido ser de otra manera, ha tenido que, bueno, que dejarme llevar, evidentemente, no controlando, porque tengo 55 años y creo que las emociones también las hay que, bueno, que dejarlas sueltas de vez en cuando, y sobre todo en momentos como este. L'acte ha comptat fins i tot amb la presència de l'alcalde i el regidor d'esports de la ciutat, que han mostrat el seu suport a la tasca del Càndido per promoure el taekwondo. En aquests moments de tantes dificultats, poder celebrar el 25 aniversari, en aquest cas d'un gimnàs, jo crec que és una molt bona notícia. I també demostra per les persones que han vingut que no són clients, que són amics, que és gent que es troba molt a gust, i això segurament és on està la clau d'haver pogut aguantar tants anys, aguantar a tant carinyo per part de la gent i sobretot amb tanta il·lusió com ell, com el Càndido. Ha estat molta la feina feta durant 25 anys, però aquest mestre encara li queda molta més per fer i assegura que de ganes no en falten. Casi diria que estoy como el primer día, o sea, tengo muchas ganas porque hay mucho trabajo que hacer en el área, sobre todo de los niños, que por suerte es lo que más funciona, por ejemplo, ahora en nuestro gimnasio, ¿no? Los niños te dan muchísimas satisfacciones y la verdad es que muy ilusionado, sigo ilusionado, ¿no? Todavía tengo mucha madera que quemar. Molts dels alumnes i exalumnes del Càndido han volgut venir a Viladecans a celebrar aquest aniversari, alguns fins i tot de ben lluny, i és que el consideren, a més de mestre, un bon amic.